Madame Butterfly, Tristan y Isolde, La Traviata, La Flauta Màgica o Don Carlo son algunas de las óperas y ballets que es podrán ver a Olot fins al maig. L'escenari seran els cinemes de la ciutat que emetran en directe o en diferit els espectacles representats en les principals ciutats europees. Amb el cicle d'òpera Cines Olot, per primera vegada els amants d'aquests espectacles no han de sortir de la ciutat per veure'ls. La digitalització de les sales és el que permet portar l'experiència del teatre a qualsevol punt del món amb la màxima definició. Era inevitable per part dels cines que havíem d'assumir, el vam assumir, van digitalitzar les sales i amb aquests nous elements ens permet fer doncs, nous continguts, entre ells les òperes. Aquest any ens hem decidit posar-ho endavant, tot i ja fa dos anys que estan digitalitzats, però una manera a més de donar una nova oferta, un nou contingut a les sales de cine. No sempre té que ser cine de crispetes i cine de llaminadures, sinó que en aquest cas el que volem fer és que un altre tipus de públic arribi també al cine i un altre tipus de contingut arribi a un altre tipus de públic. El que ens estan proposant és poder retransmetre en directe òperes que s'estan estrenant en els millors teatres del món i que en directe doncs, tinguem la possibilitat de veure-ho en una gran pantalla, en qualitat digital, amb alta definició, amb un so extraordinari i a més doncs, subtitulat, és a dir, que siguem capaços de, o tinguem l'oportunitat de seguir-ho perfectament bé. És una manera extraordinària de poder gaudir de l'òpera i de tenir-la en la nostra ciutat. Abans de començar cada obra, un convidat oferirà una petita explicació perquè l'espectador pugui seguir millor l'espectacle. També es posarà a disposició del públic un fulleto informatiu del muntatge i entre actes hi haurà un petit refrigeri. La nostra intenció és fer-ho el més fidel possible, no? Tenir el convidat que ens pot aportar l'Ajuntament d'Olot al principi de l'òpera, perquè això és, la gent que va a l'òpera habitualment es fa, no? Una mica d'explicació per situar-te i després en els entreactes també fer una mica de piscolabis a fora al hall i bueno, que tot sigui el més fidel possible, com si estiguessis al Liceu, un teatre d'aquests europeus on s'està fent l'òpera. El cicle començarà divendres amb la representació en diferit d'Il Trovatore de Giuseppe Verdi. El preu és de 19 € per les òperes en directe i 16 pels espectacles en diferit.